Així se seguiran escrivint noves pàgines d'aquest llibre, el de la nació catalana. Llargs paràgrafs de lluites constants, victòries, derrotes, sofriment, glòria, grans il·lusions, resistència perseverant. Grans fites que ens han format tal com som i que han conformat l'esperit d'un país que segueix somiant, per tal de viure com gairebé sempre ha viscut, en plena llibertat. Cal que recordem tot el que hem passat en els últims anys. Cal recordar que seguim lluitant per allò en el que creiem i que no hem de ser vençuts ni pel desànim ni la desil·lusió. I encara que ens diguin que no podem, nosaltres, amb el cap ben alt i en plena dignitat, hem de dir que sí que podem, perquè res és impossible i tot està per fer.